Després de 2 anys de pandèmia, s'ha pogut tornar a celebrar l'anellament de polls de flamenc al Delta de l'Ebre. L'anellament va començar al trenc de l'Alba a la punta de la Banya, on un total de 200 tècnics i voluntaris van encerclar els 400 polls de flamenc. En el procés d'anellament els van mesurar, els van pesar i els van ficar dues anelles, una de metàl·lica i una altra de blanca amb un codi alfanumèric que permet identificar-los a distància. Sí, sí, ara estos pràcticament ja sobreviuen tots, però això fer l'anellament ara. O sigui, quan ja els polls ja són grans, que quan posem l'anella ja sabem que són animals que sobreviuran i que portaran aquesta anella durant molt de temps. El principal objectiu d'aquest anellament és seguir el moviment d'aquests animals al llarg de la seva vida i conèixer així els moviments a gran escala que farà cadascun dels polls anellats. Aquesta acció forma part d'un projecte internacional que permet fer seguiment dels animals i analitzar-ne els moviments migratoris. És una colònia que és de les poques a la Mediterrània que tenen una regularitat. N'hi ha que fluctuen, hi ha anys crien, anys no, aquí sí, les condicions de les salines també faciliten que sempre hi hagi aigua, sempre no ens afecta tant la sequera com a altres llocs i per tant això és una garantia, diguem-ne, de que si no hi ha altres factors externs, de climatologies molt adverses o depredacions, etc., continuen. Fins ara s'han anellat gairebé 4.400 flamencs al Delta, dels quals s'han obtingut més de 24.000 observacions de llocs tan diferents com l'estuari del Sena, el Senegal o Israel. Aquest any s'han establert 1.861 parelles, una xifra que es troba per sobre de la mitjana dels darrers anys.